Hola, us dono la benvinguda a un altre capítol dels 24 períodes estacionals del calendari xinès. Ja sabeu que aquest calendari lunisolar divideix l'any en 24 períodes de 15 dies cadascun. Podeu repassar la resta de vídeos que hem fet clicant aquesta targeta. Avui parlarem de la quinzena, que va aproximadament del 23 d'octubre al 7 de novembre, depenent de l'any. Aquest període porta el nom de Xuanjiang, que podríem traduir com a descens de la gelada. Astronòmicament parlant, aquest període comença quan el Sol arriba als 210 graus de l'eclíptica. Si parlem del moviment de l'Ossa Major, que és un dels grans marcadors de l'any, la quinzena de Xuanjiang comença quan la cua de l'Ossa Major marca la direcció oest-nord-oest. En xinès, aquesta direcció porta el nom de Xu, i en la teoria dels 5 elements li correspon l'element terra, la posició central i el color groc. Xuanjiang marca, doncs, el 18è període de l'any i el darrer de l'estació de la tardor. Comença oficialment l'hivern. El caràcter xinès xuan, que traduïm com a gelada, en aquest cas no es refereix tant en el gel que es crea degut a les baixes temperatures que podem trobar en ple hivern, sinó que es refereix a la diferència de temperatura que podem trobar entre el dia i la nit. Per altra banda, el caràcter qiang, que normalment es tradueix com a descens, com a baixada, en aquest cas tampoc s'aplica correctament. Qiang no és un descens, sinó que és el vapor d'aigua del terra que es condensa a partir de l'aire fred a causa dels canvis de temperatura. Dit en el llenguatge tradicional, el yang s'oculta dins la terra i el qi, yin, l'energia yin, se solidifica i es condensa. El concepte de qiang es refereix a la caiguda sobtada de la temperatura que canvia dràsticament entre el dia i la nit. Si en comptes d'una quinzena del calendari tradicional estiguéssim parlant d'un període horari del dia, ens estaríem referint a la franja horària que va de les 8 a les 9 del vespre. Correspon a la nit tancada, quan el sol ja ha desaparegut. En la dinàmica del yin i el yang dels taoistes, entrem a la part més yin de l'any. El yang s'amaga profundament dins la terra i el yin comença el seu predomini. El sol cedeix part del seu domini. En el seu viatge cap al sud no arriba a un punt massa alt en el cel i això fa que estigui present durant menys hores. Sortirà més tard i es pondrà més d'hora, deixant menys llum i menys escalfor al nostre hemisferi. Un antic llibre sobre el calendari del que hem parlat abans, que s'anomena Yueling, diu: al novè mes lunar l'energia es contrau i es congela i la rosada es converteix en gelada. Quan bufa el vent del nord-oest, porta amb ell unes temperatures més baixes que ajuden a refredar l'humitat ambient per fer que es converteixi en gelada. Les fulles dels arbres s'assequen, esdevenen grogues i cauen. El yang s'enfonsa i minva. Però aquest fet també dona una especial bellesa a l'entorn natural. Fa 1.200 anys, el poeta Tu Mu ho va descriure de la següent manera. Quan baixa la gelada, les fulles són més vermelles que les flors de primavera. Els animals i els insectes es preparen per passar l'hivern. Comencen a recollir menjar i fabricar els seus caus per tal de començar a hivernar. A la posta de sol, la temperatura baixa sobtadament. El yin preservat sobre la terra és el gebre que apareix sobre les plantes, sobre els cotxes, finestres i altres superfícies. Però la gelada encara no porta el fred suficient com per refredar tot el terra, i el sol acabarà fonent el gebre. Això nodreix la terra, donant-li energia i capacitat per generar vida. El llibre Yueling, que es refereix al calendari i del que hem parlat fa un momentet, divideix aquesta quinzena en 3 períodes de 5 dies cadascun. El primer període, els llops i els xacals surten a caçar degut a l'escassedat d'aliments.
5 dies després, les plantes engrogueixen i acaben marcides. Finalment, els darrers 5 dies, els insectes hivernen dins el cau. I quines són les pautes essencials per tal de mantenir la salut durant aquesta quinzena de canvi? La primera i més essencial és preservar la salut de l'aparell respiratori. Com que hi ha poca humitat a l'aire, la respiració pot entrar a la gola seca, calenta i irritada. La pràctica dels exercicis d'inspiració taoista, anomenats exercicis interns, ens poden ajudar a mantenir l'escalfor, a preservar l'energia interior i millorar el nostre sistema respiratori. De la mateixa manera que les fulles mortes han de caure, nosaltres ens hem d'alliberar de tot allò superflu i innecessari per tal de reduir l'estrès provocat per les preocupacions, que en medicina xinesa s'anomena la depressió de tardor. Ens hem de proposar gaudir de l'energia i la vitalitat del sol, fomentar el bon humor, de manera que puguem preservar la nostra vitalitat, evitar fuites de l'energia yang i mantenir la nostra energia vital fluint per tot el cos. És un bon moment per sortir a passejar i tenir contacte amb l'aire lliure, per tal de tonificar els pulmons, hidratar la sequedat, enfortir el cos i augmentar la immunitat. Com que tenim a tocar les temperatures baixes, hem de parar atenció a mantenir l'escalfor corporal i no exposar la pell de la zona lumbar, de les cames ni dels peus. Quan sortim al carrer hem de prevenir els canvis de temperatura. Sortim abrigats i anem traient o posant capes de roba depenent de la sensació tèrmica. Finalment, aprofitem les hores de son. El llibre de medicina de l'emperador groc diu: lleva't d'hora i vés a dormir aviat, tal com fa el gai. Durant aquest període se celebra la festivitat del Han Yi Jie, el festival de la roba d'hivern. Aquesta celebració ha anat canviant al llarg dels segles i ha evolucionat amb els temps. Al principi era una festa d'ofrena als avantpassats, en la que es cremava roba simbòlica. També s'enviava roba als familiars de les guarnicions militars i finalment s'envia roba a les persones estimades que es troben lluny. Per tant, ja ho sabeu, arribades aquestes dates, regaleu una peça de roba a les persones que més estimeu. També haurem de tenir cura del nostre aparell digestiu, i la fruita per excel·lència serà el caqui, que té virtuts contra el refredat, les clivelles dels llavis, manté l'energia vital calenta, atura la mucositat del nas, elimina el sanglot. Se la considerava la fruita dels déus perquè des de la floració fins al fruit passen 9 mesos, igual que la gestació humana. Per això, cada any se'n regalaven a l'emperador. A la dieta tampoc hi faltaran els fideus amb vedella, els fideus amb raba, brous, sopes, col, raves, bolets shiitake, espinacs, carabassa, cebes, moniato, mostassa, olives i taro, plàtans, peres, pomes, raïm, dàtils, nous, cacauets, castanyes i pels qui mengen carn, vedella, xai, pollastre, porc, dorada, cranc, ostres i làctics. De tota manera, confia sempre en el teu professional de la salut per tal d'adaptar la dieta a les teves necessitats individuals. Finalment, anem a veure què ens proposen els savis taoistes per mobilitzar la nostra energia d'acord als canvis que anirà provocant el període de descens de la gelada durant aquesta quinzena. Ja hem explicat en altres vídeos que es recomana fer una meditació diària sentint els canvis subtils que provoca l'energia natural a les nostres vèrtebres. Aquesta quinzena, la vèrtebra relacionada és la 5a vèrtebra cervical. Els nervis que surten de la 5a vèrtebra cervical van a la gola. Quan aquesta vèrtebra està bloquejada, poden haver problemes crònics de faringitis, tos, problemes per empassar, rinitis, afonia, angines, mal de gola, etc. Per tant, caldrà alliberar-la de qualsevol tensió. Per als taoistes, la gola és l'entrada als 3 fogons, el San Qiao, o les 3 cavitats toràciques. Quan aquests fogons estan oberts, l'energia yang pot circular pels òrgans i els meridians, però si la gola està bloquejada, és com si els fogons estiguessin tapats. Per desblocar aquesta vèrtebra, seurem a terra amb les cames una mica estirades, no rectes del tot, flexionarem el tronc i ens agafarem els peus amb les mans. Farem 5 rebots molt suaus baixant el cap cap als genolls amb l'objectiu d'obrir la 5a vèrtebra cervical.
No ens concentrarem en baixar molt el cos i en estirar massa les cames. Fem 3 sèries de 5 rebots suaus i després descansem. Tenim 15 dies per enfortir la nostra energia interna i per a preparar-nos per la baixada de temperatures amb bona salut. No ho desaprofitem. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat fins al final, bona quinzena i fins la propera. Adeu!